Cinc Torres tanca aquest dilluns les festes del 150 aniversari de l'ermita de la patrona del poble. Aquests darrers dies, la devoció, la tradició i la festa han ajuntat de nou a molta gent. Les fileres dels moros i cristians de Biar, poble agermanat amb Cinc Torres per compartir el patronatge de la Mare de Déu de Gràcia, ha estat una de les novetats en el programa que més han agradat. La penya Cornupetes ha tancat les festes de Forcall. En aquesta ocasió, els nombrosos actes taurins s'han complementat d'atractives activitats com una demostració de tallar pernil. Forcall acaba així un mes molt intens que va començar amb l'estiu cultural. A Castelldecabres, poques cases han estat tancades aquest cap de setmana. Les festes de Sant Llorenç han tornat a ser una crida per a reunir a fills d'aquest poble repartits per tot arreu. Jocs i balls, xerrades i repartiment de rotllo, germanor i molta festa en un cap de setmana que acomiadava l'estiu. El convent de Sant Francesc ha tornat a servir d'escenari a un magnífic concert. El cor anglès Angelorum, dirigit per Gavin Carr, ha mostrat fa temps l'interès per a poder actuar en aquest indret. Gavin Carr és un dels més prestigiosos directors de corals de tota Europa. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns 3 de setembre. Comencem. Cinc Torres acomiada avui les seves festes després d'un intens cap de setmana. Els actes tradicionals han estat enguany més complits per celebrar el segle i mig de l'ermita de la patrona. Cinc Torres ha celebrat este diumenge el dia de la patrona, la Mare de Déu de Gràcia. A motiu d'aquesta jornada, a la vesprada es va celebrar el darrer dia de novena i la processó en honor a la Mare de Déu de Gràcia, acompanyats per la Societat Musical Cintorrana. La gent es reunia a la plaça de l'església antes de començar l'acte. Una vegada se van obrir les portes, els veïns van començar així per esperar fora la seva patrona. Els primers d'inici de l'església, acompanyats pel ritme del tabal de la Societat Musical Cintorrana, van ser els estandards i les banderes que obrin la processó. A continuació, la peanya de Sant Pere, seguida pels xiquets que enguany han fet la comunió. La gran peanya de la Mare de Déu de Gràcia seria la següent, portada pels joves de Cinc Torres, que enguany eren els quintos, acompanyats també per alguns dels pares i seguits pel mossèn. Multitud de veïns i veïnes de la localitat van seguir la peanya pels carrers. La Societat Musical Cintorrana va ser la encarregada de tancar la processó en honor a la patrona del poble. Durant una hora la processó va seguir pels diferents carrers de Cinc Torres que marca el recorregut, amb especial protagonisme de la Mare de Déu de Gràcia, amb l'atenta mirada dels veïns i visitants que des del carrer o des dels balcons de les cases seguien atents a aquest acte en un any tan especial. L'acte va finalitzar en el punt de sortida en l'església parroquial. Allí es va fer un parlament a la Mare de Déu de Gràcia i a continuació es va cantar l'himne de la patrona. Una jornada que va tancar la novena en honor a la Mare de Déu de Gràcia en este 150 aniversari de l'ermita de la patrona de Cinc Torres. Cinc Torres ha acollit aquest cap de setmana una multitudinària desfilada de moros i cristians procedents de la localitat de Biar. El poble de Biar, situat a l'interior de la província d'Alacant, guarda una especial relació amb el poble de Cinc Torres, ja que els dos estan agermanats per la mateixa patrona, la Mare de Déu de Gràcia. Relació, fins avui, no hi havia ninguna. A veure, si és veritat que, bueno, la base que tenim ara és la Mare de Déu, que la patrona que teniu vosaltres ací en Cinc Torres és la Mare de Déu de Gràcia i vosaltres en Biar també és la Mare de Déu de Gràcia. I basant-nos en l'amistat que t'ha dit abans i agarrant aquest date,
Entonces, bueno, pues van a decir, va, anem a organizar, y esa es la base de poder organizar hoy un día de germanor, digamos, a China, hoy así en Cintorres. Tot i això, Biar no és l'únic poble agermanat amb Cintorres. Altres, com Vila-real o Altura, també han format part d'aquest 150 aniversari de la construcció de l'ermita de la Mare de Déu de Gràcia de Cintorres. La Mare de Déu de Gràcia la tenim en diferents municipis de la comunitat. El primer va ser Vila-real, que també té la mateixa patrona. El dissabte passat van estar a Altura, que també té la nostra verge. I avui ja diguem també, com un dissabte de festa grossa, pues, com no, han hagut de desfilar. I la relació que teníem és això, la Verge de Gràcia és la patrona de Cintorres, de Biar, de Vila-real i d'Altura. Segurament deu haver alguna més, però en els tres pobles que vam tindre coneixement de que teníem i ens vam ficar en contacte en seguida. Jo no coneixia, però Pepe Gisbert, el concejal, coneixia també personalment a l'alcalde Julio, i bueno, des de luego que ha sigut un encanto tota la relació que en aquests dos dies han fet entre ells. Amb aquesta jornada, el poble de Biar ha volgut portar una petita mostra del que més els caracteritza de les seues festes, les desfilades de moros i cristians. La filosofia que vosaltres teniu així de festa és completament distinta a la que tenim orador en la part de Llevant, en l'interior d'Alacant, on es basa tot en el que és la festa de moros i cristians. Entonces, el que han fet és, pues, perquè conegueu un poquitiu la cultura de la festa de les moros i cristians que tenim en tota la part i la zona aquella, pues han portat una xiqueteta representació de lo que es tracta i de lo que és els moros i cristians de la zona aquella. A banda de la petita representació, a l'oficina de turisme de Cintorres hi ha diversos documentals i publicacions que han portat des de Biar per a que veïns i veïnes de Cintorres puguen gaudir i conèixer un poc més de les seues tradicions i festes. Han portat una sèrie de pel·lícules, documentals i tal, perquè, bueno, acaba de veure l'oficina de turisme, és xulíssima, teniu ahí unes pantalles on podeu representar pel·lícules i tal. Espero que poquet a poquet vagi veient-se i perquè entengueu un poquitiu el que és més la festa. També han portat una sèrie de publicacions en la qual expliquem realment base de lo que ha estat a la festa. L'any que Jaume I va estar en Biar, el temps que va tardar en conquistar Biar, el castell i tal. Vol dir que per cultura, per anar repartint la cultura de lo que és el poble i la comunitat valenciana. La desfilada de moros i cristians comptava amb 7 comparses repartides entre els dos bàndols. Del costat cristià formaven part 4 comparses i del bàndol moro 3 amb els seus respectius capitans. A més, les dues acompanyades per les seues respectives bandes que marcaen el pas de la comparsa. Tot el que fem en la festa de moros i cristians és representar un poc la conquesta que van fer el rei Jaume I en la conquesta de la corona d'Aragó i va expulsar-le a les àrabs quan estaven així en tota la part de Llevant. I entonces per això tenim unes comparses que són cristianes i altres mores. Un total de 100 persones es reunien al lloc d'eixida. Primer començarien a desfilar els cristians i més tard ho farien les comparses mores. La desfilada seguia pels diferents carrers de la localitat baix l'atenta mirada dels veïns i veïnes de Cintorres. L'alcalde de Biar es mostrava molt content i agraïa al poble de Cintorres poder participar en aquest 150 aniversari. Primer volia donar les gràcies al poble de Cintorres per la invitació que m'ho ha fet, que poguérem pujar així a saludar-vos i conèixer bueno, el poble tan, tan bonic i tan meravellós que teniu. El final de la jornada es valorava molt positivament. L'alcalde de Cintorres es mostrava satisfet per l'èxit de participació que havia tingut l'acte que realitzava per primera vegada a Cintorres. Home, jo a nivell personal crec que és espectacular, però en els comentaris de la gent crec que és un dia que ha valgut la pena. Fa un temps vam estar en contacte amb l'Ajuntament de Biar, amb el seu alcalde, en Julio. Va dir pues, bueno, que es feia il·lusió vindre-s'hi a les festes de la Mare de Déu de Gràcia, tenim la mateixa patrona i la veritat és que jo penso que ha valgut la pena perquè era una cosa que sí, no la coneixíem, les desfilades de moros i cristians no havien estat mai presents a Cintorres
I bueno, dir que per la meva part satisfacció plena de veure com ha disfrutat la gent, com han disfrutat ells. I bueno, espero també que ahir ja van estar de festa sí, i que s'emporten un bon record de Cintorres. Estan convidats per les festes que vulguen. Nosaltres també ens han convidat per la seva part a que visitem Biar. Jo també és un municipi que no hi he estat mai i estaré encantat de fer-los una visita perquè la veritat és que s'ho mereixen i ha valgut la pena que se desplaçaran fins ací quasi 100 persones que han vingut. Per una altra banda, la regidora de festes del poble de Biar també es mostrava molt contenta per poder portar aquesta petita representació a Cintorres i per la gran acollida que ha tingut l'acte. Pues nada, muy contentos porque el pueblo nos ha acogido estupendamente. Hemos traído una pequeña representación de lo que son nuestras fiestas, pero bueno, encantados de haber venido y haber podido mostrar cuáles son nuestros trajes, cómo desfilamos y cuáles son las tradiciones. Que hemos visto que la gente nos ha visto como una novedad, porque es verdad que por aquí no había mucho, pero sí que hemos visto que han aplaudido y hemos visto mucho calor en la gente. L'acte acabava a la plaça del Pou, on els dos alcaldes de les diferents localitats s'entregaven diversos obsequis en forma d'agraïment. Un acte diferent que marcava la jornada de dissabte a Cintorres i que tancava amb gran participació. Amb una jornada molt taurina, com és costum, Forcall ha tancat les seves festes. La penya organitzadora, els cornupetes, satisfets de la participació. Les festes de Forcall han finalitzat este cap de setmana, un comiat que s'ha portat a terme per tot lo alt i aquell dissabte ha sigut el dia organitzat per la penya taurina Cornupetes, que ha ofert un intens calendari d'activitats. Han sigut diverses les activitats sempre orientades als amants del món taurí. Així, la penya taurina Cornupetes ha oferit diverses opcions, des d'un bou envolat fins a vaquetes passant per dinars o vermuts. Pues tenim vaques petites, becerretes que han estat toreixant, després s'ho han passat molt bé, han fet el vermut abans d'anar a dinar. Al dinar pues, hem estat ahí tota la gent de la penya, la mar de bé, hem dinat molt bé. I ara ja tenim les vaques, que són vaques de Jaral, de la Mira, Calera i Chozas, de Toledo. I després provarem el bou, que es diu Botijero, és de Juan Pedro Domecq, i és del pelatge Salinero. Vam agarrar este bou perquè ens va aparèixer molt bonic, molt diferent, per a que el vegi la nit la gent esta vesprà i després a la nit se farà l'embolà. I això és el que fem durant el dia. Bueno, amb dinar, després també tenim el sopar, soparem a la plaça i després tenim una macrodisco mòbil aquí a la plaça. Este dia tan carregat d'activitats porta un gran treball darrere. La penya Cornupeta realitza diverses activitats al llarg de l'any per aconseguir finançar totes aquestes propostes. Pues la primera festa que vam organitzar es va fer el 30 de desembre del 2017. Vam preparar una disco mòbil abans de Nochevieja pues, perquè la gent anigui calentant pel dia de Nochevieja. Vam organitzar també Sant Cristòfol, que va ser el mes de juliol, dinar pel poble, disco mòbil, i ja després tenim el dia d'avui. Una de les activitats més singulars que es van poder presenciar va ser una talla de pernil a càrrec de Vicent Pasqual, expert en esta matèria. Bueno, jo tinc una tenda a Barcelona en la qual tallo pernils tots els dies i bueno, pues, així els companys de la penya Cornupetes van demanar que si es podia tallar un pernil avui. I bueno, considero que és molt majo i molt bonic pues, poder compartir-ho amb la gent del poble. Així, des de la penya Cornupetes, se li va demanar que tallara un pernil especial per a celebrar aquesta jornada. Este és un pernil ibèric de recebo de campo, de la denominació d'origen de Guijuelo, Salamanca, la qual exactament és de la setmana 17 de l'any 2014. O sigui, vol dir que té més de 4 anys de secat. És una denominació que és la més suau de totes les 4 que hi ha de denominacions. Perquè no se sabeu, hi ha 4 denominacions d'origen, Guijuelo, d'Esa d'Extremadura, Valle de los Pedroches i Huelva, que abans se'n deia Jabugo. Aquestes 4 denominacions, de més suau o més fortes, com les he dit. La més suau és esta i la provarem avui així. La penya Cornupetes consta de més de 100 membres repartits en diversos pobles, alguns a molt llunyans, el que dona compte de la bona salut d'aquesta entitat. És de membres, no sé, 100 ni algo, exactament el número, 115, per ahí hem estat. Tenim gent de Forcall, tenim gent de la Todolella, tenim gent del Canyís, tenim gent d'Almassora, de molts pobles.
Amb la celebració d'aquesta jornada de la Penya Cornopetes, les festes patronals de Forcall s'acomiaden fins l'any que ve. Així tancava Forcall un mes intens d'activitat que abans de festes va tenir 3 setmanes d'activitats culturals, entre elles un taller de flors que ja va sent habitual en aquesta programació. La decoradora Maria Bert, amb arrels forcallanes, ha tornat a portar al poble el seu amor per les flors i les plantes. En aquesta segona edició del taller d'elaboració de centres florals s'ha usat un meló com a element de base del centre floral. Han fet un centre floral també com l'any passat, però a diferència de l'any passat han fet una base en un meló natural que l'hem buidat i ahir hem ficat l'espuma per poder començar a clavar les flors. Com moltes de les assistents ja repetim de l'any passat, ja són alumnes avançades, però hem recordat una mica les tècniques bàsiques i només cal veure els treballs que estan fent, que estan molt bé, no cal que els diga moltes coses perquè van soles. La primera part del taller s'ha centrat en tallar el meló, buidar-lo i guardar-lo per a poder fer un berenar ben dolcet. Un cop a punt, la tècnica consisteix en omplir el meló amb fulles verdes, fer la forma i donar-li color amb tot tipus de flors. Se fa en fulla verda, se dona la forma de que volem que tingui el centre, depèn de si volem més allargat o més estirat, i donem la forma al centre en la fulla verda i després a partir d'ahí anem ficant les flors, intentant que queden compensades en colors, en textures i bàsicament cada un aplica el seu gust. Hi ha qui li agrada ficar molta flor, hi ha qui li agrada que sigui més senzill, doncs ahí se... però tenint en compte doncs, 4 tècniques bàsiques, doncs cada un fa com li surt. La idea d'aquest taller sorgeix de l'empresa Sempre Viva, de la qual forma part Maria. L'objectiu és ensenyar com fer una decoració amb flors i productes naturals. No, ja ho vam fer l'any passat, va tenir molt d'èxit i aquest any també s'han apuntat, han repetit majoritàriament, i això neix a través de l'empresa Sempre Viva, que se dedica a fer organitzacions, o sigui, decoracions d'eventos, de cumpleanys, de bodes, de qualsevol bateig, el que faci falta, inauguracions de locals o això. Un dels trets distintius de Sempre Viva és que es treballa amb flors naturals i també amb flor preservada per a que la decoració tinga més duració en el temps. Decoracions però que duren més de temps, perquè aquesta flor és natural 100%, però té un tractament per a que te dure fins a 2 anys. Així que pots tenir un centre a casa que te durarà 2 anys, no tens que regar-lo, no tens que podar-lo, no tens que fer res, tot gaudir-lo. El taller d'elaboració de centres florals de moment només s'ha fet a Forcall, però Maria Verd s'ofereix a altres municipis de la comarca que puguen estar interessats en fer aquesta activitat. Bous de carretillo, inflables, xocolata, actes culturals, menjars de germanor, balls, no falta res en les festes que Castell de Cabres li dedica a Sant Llorenç. Castell de Cabres ha celebrat una de les seues festes més importants de l'any, les que fan honor al patró Sant Llorenç. Tot i que la festa d'aquest sant és a l'agost, a l'any 1920 es van canviar al setembre perquè en caure en època de sega era més complicat que els veïns pogueren assistir als actes festius. Des d'aquell moment i amb el pas del temps, Castell de Cabres està lluitant per tenir unes festes ben completes i adaptades a totes les edats. Per exemple, enguany, uns dels que han estat ben entretinguts han sigut els més menuts del poble, ja que dissabte han tingut castells inflables i xocolatada per jugar durant tota la vesprada i de nit una bona sessió de bo embolat alternatiu i de carretillo. Hem tingut nombrosos actes culturals, presentacions de llibres, xerrades, etc., en la que la participació, com heu vist, ha sigut molt elevada, i algo molt positiu també és que hi ha molts xiquets i xiquetes que participen en els actes infantils. Llavors, és el futur del poble. Diumenge és el dia en honor a Sant Llorenç, missa a l'església del poble i després processó fins al Peiró del Sant, situat a menys d'un quilòmetre del municipi, són els actes centrals de la festa. Una gran afluència de veïns i visitants prenien lloc d'aquest acte per honorar en companyia d'amics i familiars al seu patró Sant Llorenç. A més, ho han fet acompanyats del grup de dolçainers de Benicarló.
Tradicionalment ahir no sé d'on era rotllo, però en diversos llocs del terme sí que es feia i s'ha anat perdent la tradició dels altres llocs. Llavors vam pensar que era una costum bonica i que a més el Peiró de Sant Llorenç està molt propet del poble, pues aprofitant les festes d'anar fins allí, beneir els termes per a que ens protegisquen de la pedra, del foc, de totes aquelles coses que ens donen tanta temor. Com has vist, pues, se beneix el nord, el sud, l'est, l'oest, i després pues, hem donat el rotllo i ja està. Vull dir, hem seguit aquest costum que en molts altres pobles se fa durant el mes de maig i que aquí també se feia, pues ara l'han posat al setembre. En l'anada i la tornada al Peiró, enguany, una novetat. Mari Pau Querol, l'alcaldessa del poble, amb molta satisfacció, ha portat la peanya del Sant, una tasca sempre destinada als homes del poble. Les dones, així sempre hem portat la peanya de la patrona, de la Mare de Déu dels Dolors, que és en motiu de les festes de Sant Llorenç. Però jo me feia molta il·lusió, i fa temps que ho dia, no com a alcaldessa, sinó com a dona, pues, poder portar la peanya del patró. I jo crec que probablement sóc la primera dona que he portat la peanya del patró, així que pues, per a mi ha sigut un autèntic honor. Amb aquestes festes orientades a menuts, joves i grans del municipi, Castell de Cabres s'omple de vida a pocs dies d'acabar l'estiu. El cor anglès Angelorum va encisar en el seu concert al convent de Sant Francesc. El seu director es mostrava molt agraït de la invitació per poder actuar en aquest magnífic espai. El convent de Sant Francesc de Morella ha albergat aquest dissabte un concert del Corus Angelorum, una formació musical composta per 47 cantants fundada l'any 2007 pel prestigiós músic Gavin Carr. Aquest concert és una iniciativa del mateix grup que, a l'enterar-se de l'existència del convent de Sant Francesc, van demanar realitzar una actuació en aquesta instal·lació. A friend of ours who sings in the choir last year came on a walking tour to Morella and thought that this chapel was so marvelous, we really ought to be singing in it. So he came back to England and said, there's this marvelous place, Morella, and this marvelous chapel, let's do a concert. So here we are. Per a poder portar a bon terme aquesta actuació, el Corus Angelorum ha tingut la col·laboració permanent de l'Ajuntament de Morella, que els ha servit de suport logístic per a totes les tasques requerides. The municipality of Morella have been very helpful indeed. Every little detail they've helped with, from booking the hotels to doing the programs so people can see, it's been remarkable how friendly and how welcoming they've been. En aquest concert, la formació musical ha apostat per interpretar creacions de compositors espanyols, component una llista de cançons relaxants i calmades amb temes de l'època renaixentista. Well, we thought we're coming to Spain, we should sing Spanish music and Spanish Renaissance music, polyphonic music. Francisco Guerrero, Tomás Luis de Victoria, Alonso Lobo, three incredible Spanish composers of the Renaissance era, and some of their greatest works we're doing tonight. Very meditative, wonderful, rich textures, very calm, a lovely end of summer calming down program. El Corus Angelorum porta funcionant des de 2007, quan va ser creat per Gavin Carr per a un acte benèfic. A causa de l'èxit i la bona acollida que va tindre aquest grup, van realitzar actuacions per diversos països de tota Europa. I founded the chorus back then to do a charity concert, a fundraising concert for a local hospice that takes care of people who have cancer and so on. And it was such a success that we went on to tour around Italy, and we've been to France, and we've been to Austria, and around the UK, and I've made a couple of recordings with that chorus of works by my brother Paul Carr, and this is our first trip to Spain, hopefully not our last. Per als músics, realitzar concerts d'aquesta mena suposa un canvi agradable, sent aquestes actuacions més familiars e íntimes. That's right, I do work all over the world basically with big symphony orchestras and choruses, and it's wonderful to be working with the people that you actually know in the audience, people you've had dinner from in the audience, you know, waiters who served you in the audience, and people at the hotel and so on. And a sort of environment like this is very special.
We're a choir of 47, I think it is. And for many of us, it's our first time singing in, certainly anyway, in Morella, and this part of Spain even. So it's very special to us. El convent de San Francesc es va omplir de gom a gom per a presenciar aquest espectacle. I fins ací apleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal Esport Ràdio Cadena Ser al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este diumenge els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 28,4 graus i mínima de 18,2 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 26 graus i una mínima la matinada de diumenge a dilluns de 15 graus. A Cinctorres la temperatura màxima va ser de 28,4 graus i la mínima ha marcat 16,4 graus. A Portell la temperatura màxima va ser de 27,1 graus i la mínima de 15,8 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà Coratxà la temperatura màxima marcava 24,5 graus i la mínima s'ha quedat en 16,5 graus. Per dimarts s'espera una jornada amb núvols i sol i a partir del migdia possibilitat de tronades. Temperatures a la baixa, sobretot les màximes, i acompanyades de vents moderats i de component sud. Per a tota la setmana s'espera una tendència prou similar amb més pluja i temperatures que començarien a ser més fresques.